Bé, és urgent tenir pressupostos per afrontar la crisi social i econòmica derivada de l'emergència sanitària de la Covid, i és urgent tenir un govern fort i tenir un bon govern. I és urgent posar-nos tots i totes a treballar perquè anem tots al mateix barco. I, senyor Sales, li vull fer una petició expressa, perquè de vostè depèn que això s'allargui més o no. De debò, reflexionem tots com i per què hem arribat fins aquí, perquè convindrem tots que aquest Ajuntament està en una situació límit. Parlin amb els treballadors municipals, això no s'aguanta més, això no, així no es pot governar, i la gènesi de tot plegat, com he explicat abans, és l'escenari que es va generar després de la investidura de la senyora Martorell, un pacte Esquerra-Junts per Catalunya amb el suport del PSC, que és qui fa possible la investidura, perquè no sumaven, i això deriva en una situació molt estranya, perquè hi ha un govern en minoria amb el suport extern del PSC, on tots han pactat contra una agrupació d'electors que ha guanyat les eleccions a tots els col·legis electorals, com no passava des dels anys 90, una força cívica i ciutadana, no l'Albiol, no l'Ayuso, una força cívica i ciutadana, una agrupació d'electors amb un programa electoral extensíssim que s'han dedicat per ser a copiar després des del govern, i al cap d'un any el PSC entra al govern amb una situació encara més estrambòtica, on Esquerra pacta amb el PSC, i recordem que Esquerra va dir que mai pactaria amb el PSC i va fer fins i tot en campanya electoral la festa de les 155 botifarres, Esquerra pacta amb el PSC i Esquerra pacta amb Junts per Catalunya, de manera que cohabiten dins el govern dos pactes en paral·lel i ni el PSC ni Junts per Cat se senten vinculats recíprocament per cap pacte entre els dos. O sigui, ens situen vostès en una mena de vodevil barat, de portes que s'obren i es tanquen, on ni el PSC ni Junts per Catalunya volen compartir res. Com es pot governar així un poble? És una gran irresponsabilitat per part de tots. Han coexistit dos pactes alhora i quatre partits, Esquerra, PSC, Junts per Catalunya i el regidor Mateu, perquè la majoria de cops ha anat per lliure. Com es pot governar així un poble? I dos anys després, la situació dins de l'Ajuntament, perdonin que els digui, és caòtica. I, senyor Sales, vostè ara ha de decidir. Volen seguir governant en minoria, intentant posar sous, com ha passat avui a l'oposició, a veure si els voten les coses a favor? Volen continuar amb aquest caos o volen construir un govern fort, honest, en coherència amb el que van votar els tianencs? Perquè, arribats a aquest punt, m'adreço a vostè, senyor Sales, perquè vostè ens ha posat en aquesta situació i els demano que comptem tots fins a 10, que agafem perspectiva, que parlin amb la gent, que parlin amb els treballadors municipals, que deixem-nos tots, m'incloc a mi mateix, de fer jugades mestres, de jugar a fer divan redondo i de fer càlculs partidistes, facin cas. La temptació, ja ho sé, que és fer números, la temptació de fer números és molt gran i ja m'imagino pensant que si Ciutadans no es presentaran d'aquí dos anys, que el PSC farà una gran pujada. No, estem en un poble on els electors, els veïns, s'informen molt abans d'anar a votar. El senyor Vallespinós va treure 6 regidors en unes eleccions on a l'urna de les europees, la del costat, va guanyar Convergència. En aquestes últimes guanya Puigdemont a les europees i Junts per Cat fa un mal resultat a les municipals el mateix dia amb les urnes de costat. Els electors s'informen i els votants saben què voten i ningú els perdonarà la situació on ens estan posant vostès. Al marge, li ha de reconèixer, senyor Sales, que les àrees de transició energètica són les que millor funcionen d'aquest govern, però el càstig serà per tots igual. I arribats a aquest punt, demano tots plegats que reflexionem fins on hem arribat. Aquest ple ha aprovat un sou per una regidora de l'oposició que casualment dona el vot que falta al govern. Això serà legal, però no es pot defensar des del punt de vista de l'ètica pública i el carrer els penalitzarà. Parlin amb la gent del carrer, parlin amb els treballadors municipals, senyor Sales, surti del govern, facin cas, agafem tots perspectiva, assumim els nostres errors, jo el primer, siguem tots responsables i posem els comptadors a zero. M'he adreçat a vostè, senyor Sales, però m'adreço també a Esquerra, Junts per Catalunya, posem comptadors a zero i assumim que hem fet malament, però això així no pot seguir. Escoltem què va votar la ciutadania i donem-hi resposta, perquè és urgent, això sí que és urgent. Necessitem un pressupost, però sobretot necessitem un bon govern. Gràcies.